Unes 70 persones van assistir aquest dissabte a la primera calçotada pels Països Catalans organitzada per la CUP Calella. Durant la calçotada, celebrada a la plaça del Bunyol, també es va fer una xerrada informativa sobre el dret a decidir de les dones sobre el seu propi cos, en al·lusió a la reforma de la llei de l'avortament. En aquest sentit, el portaveu de la CUP a Calella, Jean Catà, destaca que des dels Països Catalans s'ha de mostrar el rebuig frontal i enèrgic a lleis que ell qualifica d'injustes i sense sentit. El tema antipatriarcal, del dret a decidir el propi cos que tenen les dones del nostre país, que diguin el que diguin les lleis absurdes de l'estat espanyol, estem aquí per dir que ens hi oposem frontalment, tenim el compromís i el compromís moral de desafiar aquestes lleis que són absolutament injustes. Per dir això, per dir que estem aquí per uns països catalans, per construir entre totes i tots uns països catalans lliures, solidaris i compromesos. El moviment de joves independentistes Arran al Maresme ha participat de la primera calçotada pels Països Catalans. El seu portaveu, Fèlix Carbonell, mostrava la seva satisfacció per l'assistència de públic. Hem vist convenient, com que Calella és la capital de l'Alt Maresme, d'organitzar una calçotada juntament amb la CUP. I això, finalment l'Ajuntament ens ha deixat un espai per fer alguna cosa, ja que no ens deixava l'Ajuntament vell per fer xerrades, o no ens ha deixat la Fàbrica Lloret per fer el nostre concert que volíem fer de grans dimensions, ha estat prou bé que hem pogut muntar aquesta calçotada. Els membres de la CUP Calella volen donar continuïtat a aquesta activitat durant els propers anys.